Ens trobem amb Roger, un dels responsables de Fórmula GT, que ens explicarà una mica el que fan. Bueno, Roger, què és Fórmula GT? Fórmula GT és una empresa que ens dediquem a realitzar experiències de conducció a tot el nivell nacional i concretament, en aquest cas, per exemple, estem aquí en el circuit de Barcelona on oferim tota classe d'experiències de conducció amb Ferraris, Lamborghinis, Porsches, cotxes de competició. També fem activitats de rutes per carretera, fem tours per la ciutat, fem visites a caves, però la nostra activitat principal sempre ens trobaran en el circuit, on realitzem unes experiències molt divertides per la gent, ja que podem conduir cotxes d'altes prestacions i assolir experiències de molt alt nivell, on la gent disfruta molt amb la conducció d'aquesta classe de cotxes. Heu introduït un parell de novetats aquest any, com pot ser el Fórmula i el Drift. Explica'ns una mica què ens podem trobar aquí. A veure, fins fa poc el nostre volum més important eren experiències en el circuit amb Ferrari i Lamborghini, el principal. També, molt al principi, fèiem fórmules, els hem tornat a recuperar, tenim unitats de Fórmula F3 i Fórmula 2.0, són cotxes molt potents, molt bonics i que a la gent li apassiona conduir perquè és el més similar de conducció a un Fórmula 1. Llavors, per exemple, aquí en el circuit de Catalunya oferim les experiències de conduir els fórmules i la gent, clar, s'ho passa molt bé perquè li donem una eina que seria un fórmula i poden disfrutar de la conducció molt semblant a el que seria un Fórmula 1. Llavors, el que comentaves del drift és una activitat que fem en el paddock, en una pista tècnica, ho fem amb Porsche Boxster Cup, són Porsche Boxsters de competició, i aquí el que fem és una activitat de derrapatge, el que es coneix com drift. Llavors també és molt divertit perquè donem a l'abast a la gent l'oportunitat de poder derrapar amb un cotxe, els ensenyem una mica la tècnica i a poc és una cosa que es va fent i la gent va veient que a mesura que van passant les voltes, o hi ha gent que repeteix, clar, vens el primer dia, ho fas tot el bé que pots, però no ho fas bé, i vens el segon dia i ja veus que vas millorant. Per tant, la gent va veient que és com tot, és una tècnica, tant a la conducció de GTs, fórmules o drift, que la gent que repeteix és gratificant al veure com van millorant la conducció. Una de les coses que també està molt bé és el tema de les caves, no? El tema de les rutes. Explica'ns una mica en què consisteix això. A veure, les rutes estan molt bé perquè podem conduir aquests vehicles d'altres prestacions en vies convencionals. Allà en seguida ens donem compte de la potència que tenen, perquè sense donar quasi gas, veiem que en seguida ens passaríem els límits de velocitat. És un espectacle, perquè vas conduint el cotxe, veus que tothom et va fent fotos, pots anar, per exemple, com comentaves, la ruta a les caves, a part de lo maco que és conduir un Ferrari o un Lamborghini en carretera, tens la visita a unes caves, que també és molt bonic, i la gent és un dia de conducció i visites, està molt bé. Tenim una flota de cotxes de competició, això és una Palmer Jaguar, és una barqueta, biplaça, no arriba al nivell d'un Fórmula, però vol dir corre quasi. Aquí tenim a la meva esquerra un Clio Cup, de la Copa Clio, i llavors també tenim el Seat León de la Copa.
Depèn dels dies, portem unes unitats o unes altres. Són cotxes que tenen molt de manteniment, llavors avui, per exemple, sempre tenim aquest, i llavors el Clio, doncs es va canviant el Clio o el León. Són cotxes molt, molt ràpids. La gent veu un Renault Clio o un Seat León i es pensen que és un cotxe com el que ens troben pel carrer. La gent quan ho prova i es baixen, el primer que et diuen és, hòstia, no s'assembla res amb un Renault Clio. Són cotxes molt ràpids. Espero que us hagi agradat el reportatge. Nosaltres ens ho hem passat molt bé gràcies als nostres amics de Fórmula TDT. Ens veiem a la següent. Salut i gas!